Quan hi ha una ocupació il·legal, la pregunta que sorgeix gairebé sempre és «I ara què? Quines eines reals hi ha per recuperar un habitatge?» Doncs bé, avui ens submergim en el principal mecanisme legal que tenim a Catalunya, un procediment dissenyat per ser ràpid i específic justament per a aquestes situacions. Parlem de la defensa de la possessió. Per entendre per què tot això és tan rellevant, només cal mirar les dades. Aquesta cita de La Vanguardia ja ho apuntava clarament. Catalunya, des de fa anys, encapçala les estadístiques d'ocupacions a Espanya. I és clar, aquesta realitat no només genera un debat social intens, sinó que obliga el sistema legal a buscar respostes cada cop més àgils. Aquesta és la gran pregunta, oi? Més enllà dels titulars i de la polèmica, què diu la llei? Com actua? Per entendre-ho de veritat, hem de baixar la base, els fonaments del dret civil. Molt bé, anem al gra. Per entendre com funciona aquesta protecció legal, el primer pas, i és crucial, és diferenciar dos conceptes que sovint barregem però que legalment no tenen res a veure, la propietat i la possessió. A veure, pensem-lo d'una manera senzilla. La propietat és el títol, oi? El paper que diu «això és meu». És un dret abstracte, una qüestió purament legal. En canvi, la possessió la possessió és la realitat física, qui té el control de l'immoble en aquest precís instant. Són dues coses diferents. I el més sorprenent és que la llei protegeix la possessió per si mateixa, com un fet, fins i tot si qui posseeix no és el propietari. El Codi Civil de Catalunya ho deixa així de clar. La possessió és el poder de fet. La llei li dona una importància enorme a aquest fet, a aquesta realitat tangible, i la desvincula del dret de propietat. I és justament per defensar aquest poder de fet que existeix l'eina de la qual parlarem. I aquí entrem al nucli de la qüestió. Quan algú és privat d'aquest poder de fet, és a dir, de la seva possessió, la llei ofereix un mecanisme d'acció ràpida. Aquest mecanisme es diu tutela sumària. Aquesta analogia és perfecta, de fet. No parlem d'un judici llarguíssim i complex per decidir qui té la raó final o qui és l'amo de l'immoble. No. Això són uns primers auxilis legals, una intervenció d'urgència per restablir la situació a com estava just abans de ser alterrada. El seu objectiu, per tant, és molt simple i directe: protegir qui tenia la possessió legítima davant d'una pertorbació o una usurpació. El jutge, en aquest procés, no es pregunta de qui és la casa, sinó una cosa molt més bàsica: qui tenia la possessió i n'ha estat privat sense el seu consentiment? I atenció aquí, perquè arriba un detall que és absolutament crucial. Un número que ho canvia tot. L'1. Només un any. Aquesta protecció té una data de caducitat molt estricta. La persona que ha estat desposseïda té un any per reaccionar. Si triga més, la llei interpreta que ja ha perdut la possessió i, per tant, s'ha quedat sense aquesta via ràpida per recuperar-la. Aquí el temps és or. El procés, per tant, està pensat per ser eficient. Tot comença amb l'ocupació. Després ve la reacció legal, sempre dins d'aquest any de marge. I, finalment, s'espera una decisió judicial ràpida, centrada única i exclusivament en una cosa: retornar la possessió a qui la tenia. Com que el fenomen de l'ocupació d'habitatges ha anat canviant, el legislador també ha hagut d'adaptar les eines. I l'any 2018 va arribar una reforma clau, un intent de donar una resposta encara més efectiva. Aquesta reforma va tocar directament la llei d'enjudiciament civil espanyola i ho va fer amb un objectiu molt clar: accelerar-ho tot. La idea era escurçar els terminis, simplificar els tràmits i permetre als jutges actuar amb molta més rapidesa un cop es presentava la demanda. El focus es va posar sobretot en protegir els posseïdors considerats més vulnerables. No estava pensada tant per als grans tenidors, sinó per a persones físiques, per a entitats sense ànim de lucre o per a les administracions públiques. L'objectiu era donar-los una via més directa i ràpida per recuperar els seus habitatges. Ara bé, aquesta eina legal no funciona en un món aïllat, opera dins d'un context social i jurídic molt més ampli i complex, on xoquen diferents drets i principis fonamentals. És un veritable joc d'equilibris. Aquesta cita ho diu tot. El dret a la propietat no és un dret absolut, ni de bon tros. Està limitat pel que s'anomena la seva funció social, i això vol dir que la llei pot imposar, i de fet imposa, deures concrets al propietari, especialment quan parlem d'habitatge. A un costat de la balança hi tenim, doncs, els drets de la persona propietària o posseïdora legítima. Són drets reconeguts a la Constitució i al Codi Civil, i la tutela sumària és, precisament, una de les eines per garantir aquesta protecció.
Però a l'altre costat de la balança, la llei ha de tenir en compte altres drets i realitats socials. El dret a un habitatge digne, que també és a la Constitució, la protecció de famílies en situació de vulnerabilitat, o les obligacions que s'imposen als grans propietaris, com l'oferta d'un lloguer social en determinats casos. I aquí és on rau tota la complexitat. No es tracta només de recuperar una possessió, es tracta de com el sistema legal gestiona l'equilibri, de vegades impossible, entre dos drets fonamentals que en aquests casos xoquen frontalment. I aquesta és la pregunta final que queda a l'aire. Com es pot equilibrar de manera efectiva el dret a la propietat amb el dret a l'habitatge? La veritat és que no hi ha una resposta fàcil. La legislació canvia, s'adapta, busca constantment aquest equilibri que, sens dubte, és un dels reptes més grans del nostre sistema jurídic i social avui dia.